s'han pegat mai jugadors. Jo no t'ho diré. Un entrenador ha fet fer unes coses, ha intentat manipular, tal. Jo no t'ho diré. Ha hagut presidents que han cridat jugadors perquè xerrin amb ell i amagat el entrenador. Pot ser. 41 anys al servei del Real Mallorca, on les ha vist de tots colors i on el secret per mantenir-se ha estat, entre d'altres, el de ser un home de club. 24 anys com a delegat del primer equip. Perquè tots els entrenadors són especials. Un entrenador, un li agrada anar a missa, l'altre li agrada menjar, l'altre li agrada anar a passejar, i jo no puc dir no, no, vull anar a passejar, sí que hi vol anar a missa. Els jugadors t'han de guanyar la confiança. Si tu així te veuen que tu ets franc, que no vas en doble intencions i això, ells te donen confiança. I jo en el seu club, és culpa de veure un home de confiança que tu, si hi ha un problema, li puguis explicar. Jo no puc amagar un problema si hi ha un problema de vestidor. Jo no amagava si hi havia un problema, o no amagava si un entrenador trobava que no era correcte. Damià Meimuna és l'únic futbolista que té 3 ascensos a primera amb el Mallorca. Tria el de Logroño, encara que quan el seu nom es va fer famós va ser quan li va tocar marcar Diego Armando Maradona. I dels entrenadors en qui ha estat a prop ressalta 3 noms, Aragonès, Cooper i Manzano. Lluís era molt intuïtiu i era molt viu dins el camp. En Héctor, molta feina, molta constància, molt metòdic en tot, tres moviments molt metòdics, i en Manzano per la gestió de grup. La llista de jugadors de nivell on que ha tractat és inesgotable. Per damunt de tots, Miquel Àngel Nadal. Mira que venia de jugar del Manacor, però ja tenia unes condicions innates i unes condicions que els altres jugadors no tenien. Hi ha hagut molt de jugadors, per exemple, en Caño Ibagaza, va impactar, en Valerón, va impactar, Nengonga. I dels propietaris destaca qui el va firmar l'any 1982, Miquel Contestí. Però si no, l'home no rip, l'home no faria una entrevista. Però també la gestió esportiva de Beltrán, Alemany o Vicenç Grande. Qui diu per resultat deportiu és una cosa. Resultat deportiu en Beltrán, el Grupo Z, Mateu Alemany i en Grande. Llavors, ja a nivells econòmics, ja dius que aquests van crear una deuta molt grossa. Damià Mé deixa el futbol professional, però no es desvincula de la seva gran passió. Des de sa Pobla seguirà el Mallorca mentre entrena el Benjamí B del Poblense.